Bon dia, sóc l'Ariana i durant aquesta temporada del Pensió Complerta us portaré cada 15 dies una manualitat per tal d'aprofitar tot de materials que tinguem a casa o coses que no li donem gaire ús, doncs per aprofitar i fer-les servir i així personalitzar una mica doncs, casa nostra i els nostres objectes personals. Aquesta setmana, per exemple, us ensenyaré a fer aquest tutorial d'aquestes bosses que anomenem tote bags. Són unes bosses que venen molt senzilletes, de cotó, i les venen ja normalment per ser treballades. En aquest cas, com que ha començat l'escola fa molt poquet, doncs he decidit ensenyar-vos com fer aquest disseny, que és molt, molt senzill i es pot aplicar tant per nens petits la mida petita com per senyoretes i professors la mida gran. Per fabricar aquesta bossa necessitarem una tote bag llisa, de mida petita o mida gran, segons vulguem, un cartró o una cartolina per no traspassar quan treballem amb el retolador, un regle, retoladors especials per roba, aquest retolador que és un retolador d'aigua, que és molt, molt utilitzat per en costura i en el patchwork, és un retolador que després amb aigua s'esborra la tinta, unes tisores i fil vermell del tipus brodat de DMC i una agulla. En primer lloc, agafarem la nostra tote bag i el que farem seran les línies horitzontals que ens figuren com si fossin línies d'escriptura d'una llibreta antiga. Per això necessitarem el regle i el rotulador de tela de color blau. En el cas de la bossa petita farem les línies amb una separació d'un centímetre i mig aproximadament i en el cas de la bossa gran cada 2 centímetres. Començant pel 0, 1 i mig, una vegada he marcat els punts amb dos costats per tal de fer les línies rectes, començo amb el retolador de tela a fer les línies. Un cop tenim les ratlles horitzontals fetes, farem una ratlla vertical que ens servirà en funció de marge. Aquesta ratlla la farem a uns 3 centímetres de distància. Una vegada tenim la línia que ens servirà de marge, ens disposem a agafar agulla i fil i començar a cosir. Cada trosset té 6 fils. En aquest cas, jo l'he partit per la meitat i faré servir només 3 fils. Començo a brodar. Aquest punt que faig servir s'anomena punt d'espiga i serveix per cosir o per brodar línies rectes. Un cop tenim acabat el marge en vermell, agafem el retolador negre per pintar també en roba i podem escriure allò que ens vingui de gust. En aquest cas, Berta, en el cas que fos una nena o que volguéssim fer un regal a algú personalitzat, o en aquest cas hem posat senyoreta Ariana, per regalar-li a alguna professora. Els retoladors de tela, recordeu que passats 24 hores s'han de deixar secar i passats 24 hores se'ls dona la volta a la prenda i es planxen, amb temperatura molt calenta, es planxa la roba del revés. A partir d'aquí deixem 24 hores més el retolador que quedi ben impregnat i llavors ja el podrem rentar. Doncs espero que us hagi agradat i que us animeu a fer-les. Fins la propera. Que vagi bé. Oh, baby, I'm thinking about your body. Oh, baby, I'm thinking about your face.